Doncs, abans de res, gràcies a totes i a tots avui i benvingudes i benvinguts en aquesta sessió del Seminari de Drets Humans, aquesta quarta i darrera sessió d'aquesta segona edició del Seminari de Drets Humans, en la que treballarem els drets humans vinculats amb la cultura. Aquesta sessió porta per títol Drets Humans i Cultura, aquest personatge absent. Jo sóc Jaresbel Pérez, que sóc tècnica de la Direcció General per la Promoció i Defensa dels Drets Humans del Departament d'Igualtat i Feminismes, que és la unitat que impulsa i que coordina tot aquest seminari que s'engloba, a més, com ja sabeu, dintre de l'Estratègia de Drets Humans de la Generalitat, que també gestionem des d'aquesta Direcció General. Sense més, dono la paraula a la nostra secretària d'Igualtats, la senyora Mireia Mata i Solsona. Molt bon dia a tots i a totes. Gràcies un cop més per estar avui aquí, dedicar doncs, aquestes hores a poder ser partícips, a poder entrar a formar part d'aquesta doncs, xarxa que intentem teixir des del nostre Departament d'Igualtat i Feminismes, també des de les administracions públiques. A mi em toca avui dir-vos hola i adéu. Avui, com deia la nostra referent, la Jara Esbert Pérez, una de l'ànima mater doncs, d'aquest seminari, juntament amb el director general de Drets Humans. Hem construït aquest seminari que va començar doncs, amb el motiu de la celebració de la commemoració del 75è aniversari de la Declaració Universal de Drets Humans. Sota el principi aquell que dèiem de que els drets humans cal parlar-ne ara i aquí, no? Vam començar parlant de la intel·ligència artificial, és un ara i aquí com una casa, no estem parlant del passat, no estem anant en 75 anys enrere, estem parlant d'avui, estem parlant de 5 anys endavant. Amb el desenvolupament de les tasques de les vostres posicions de treball, dels vostres llocs de treball. Vau continuar amb els drets dels infants, crec que és un tema del qual doncs, no cal ni recordar la seva vigentíssima doncs, actualitat i necessitat imperativa de treballar des de tots els àmbits de les administracions. Vau continuar amb el que és l'àmbit de dues terceres parts dels nombrosíssims inscrits i inscrites en aquest curs, el món local. Recordar-vos que de les 300 persones doncs, amb números rodons que heu participat, doncs, hi ha dues terceres parts que pertanyeu al món local. Per tant, molt acotat i molt baixat doncs, a la vostra realitat del dia a dia. I avui un tema que per nosaltres és, si em permeteu la vulgaritat, és un temasso, no? Un temasso, no? És un tema que interpel·la directament o que se'n va a l'arrel, diguéssim, de la nostra revisió d'aquell lema que hem dit des del nostre Departament d'Igualtat i Feminismes, que cal que comencem les revisions mirant-nos a casa nostra. Nosaltres som la unitat del govern doncs, que hem començat a parlar d'antiracisme, juntament hem començat a parlar de feminisme, hem començat a parlar de la violència institucional i hem començat a parlar de presències i d'absències. I avui la directora del MAPA crec que justament ens ve a parlar d'això. Jo només vull acabar reiterant doncs, aquest agraïment, dir-vos que els drets humans han de ser un pilar, si no el pilar que inspiri la nostra actuació professional. Nosaltres som servidors i servidores públiques, treballem per la ciutadania, treballem per garantir els drets de la ciutadania, des dels drets administratius, els drets de l'educació, els drets dels serveis socials o els drets en l'àmbit que sigui. Per tant, que vosaltres vulgueu i pugueu dedicar aquestes hores en aquesta formació, en aquesta reflexió, en aquest ajudar-nos també amb les vostres aportacions a millorar el nostre dia a dia i a plantejar els grans temes en els nostres àmbits professionals, per nosaltres és un grandíssim plaer, també és una satisfacció important haver tingut aquest seguiment tan notori doncs, de persones, convidar-vos a que continueu seguint doncs, a la Direcció General de Promoció i Defensa dels Drets Humans, que va fer la jornada l'any passat, el seminari l'any passat, que com sabeu eren temes diferents. Aquest any hem abordat quatre nous temes i ens agradaria poder continuar amb aquesta tasca, que a més tota queda documentada i penjada a les nostres pàgines webs. Jo, sense més, doncs tornaria la paraula a la Harasberg i us desitjo que tingueu una molt, molt bona jornada. Moltes gràcies, secretària. Bueno, abans de començar, recordar-vos una sèrie d'aspectes tècnics que moltes de vosaltres ja recordareu, però per si hi ha alguna persona nova, com sabeu, aquesta és una sessió que està sent gravada. Teniu les càmeres i els micros tancats, però us animem a que participeu. Com ja sabeu, per altres sessions, quan feu reflexions, comentaris, consultes, sempre enriqueix molt la sessió. Llavors, sabeu que tenim dues maneres d'interactuar. A sota, a baix, tenim el chat, on ja esteu tots donant les benvingudes i els bons dies.
Aquest el deixarem per aspectes tècnics, si alguna persona té qualsevol consulta tècnica, però quan vulguem adreçar alguna consulta, alguna reflexió, algun comentari a la nostra formadora d'avui, ho farem en el botó de Q&A o Question and Answers que teniu també a sota de la vostra pantalla. Com farem per aquesta interactuació? Aquesta vegada la formadora estructurarà la seva sessió en dos blocs. Llavors, quan acabi el primer bloc, ella mateixa us donarà pas perquè deixeu les vostres consultes en el botó de baix de Q&A i ella mateixa anirà donant resposta. Com sempre, ja sabeu, si hi ha alguna consulta, algun comentari que queda sense donar resposta, sempre ens ho podeu adreçar al nostre correu que teniu també els materials, però que a més deixarem ara en el xat perquè el tingueu a mà. Aquesta sessió té una durada de 2 hores, acabarem a les 11:30 i tant el vídeo que ja s'està gravant com els materials que farà servir la nostra formadora el tindreu accessible a la pàgina de l'Escola d'Administració Pública com a la nostra pàgina de la Direcció General de Drets Humans en els propers dies. I ara ja sí, sense més, donarem pas a la nostra formadora d'avui. Avui tenim el goig, feia temps que volíem comptar amb aquesta formadora, ja ho hem aconseguit, a la senyora Elvira Diangani-Ose, que és la directora del Museu d'Art Contemporani de Barcelona, del MACBA. Benvinguda, Elvira, i moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. Moltes gràcies i ben trobats a tots i totes aquest dematí. Com deia la Jara i la Mireia, us vull agrair molt la vostra presència i sobretot a la Jara la persistència i la invitació de les institucions, tant de l'Escola d'Administració Pública com del Departament d'Igualtat i Feminismes, per haver-me convidat a aquesta presentació. Jo crec que de totes les sessions que he tingut l'oportunitat de veure seré la menys ortodoxa, diríem, perquè realment el que m'agradaria que fessin avui és utilitzar aquests primers moments de cada hora, no? Uns 40 minuts, una cosa així, com la Jara ja anunciava, per parlar de què volem que siguin els museus i de com mirem el personatge absent que normalment es deixa de banda o s'ha deixat de banda, o quina és, no? La repercussió que té dintre de la formulació d'un espai de representació i d'educació, de dret a la cultura, de dret a la diversitat, a la diferència, un espai institucional com són els museus, no? Pensava i li deia a la Jara que per mi, o poder, no només ara, sinó potser com a inspiració, sempre han sigut molt importants tant a l'article 2, no, de la Declaració dels Drets Humans com el 26 i el 29, no, que parla per una banda, no, dels drets que tenim tots a no ser discriminats, no, en qüestió de la nostra raça, provinença, religió, etc., però també a tenir un dret a la cultura i uns deures en relació a aquesta cultura, no? Com deia, una altra cosa que us haig de demanar és que em disculpeu, perquè de fet, i ara com ho veureu quan comenci a compartir, he preparat un material que té a veure amb diverses reflexions que he anat fent al llarg dels anys que tenen a veure amb la formulació del museu, no? En aquests últims anys en què he sentit tant parlar de la descolonització com de la reparació i la restitució en relació a cultures, no? No europees, he pensat que seria interessant també entendre, no, quins són els fonaments dels museus i com artistes tant occidentals com d'altra mena i d'altres zones del món han decidit que volien, no, trencar o tornar a redefinir aquesta institució. Llavors, la majoria d'aquests ensenyaments, diguéssim, que no he tingut l'oportunitat de presentar massa aquí en Catalunya, els havia portat en un moment molt específic de la meva trajectòria com a professora a Goldsmith, en què he tingut l'oportunitat, per exemple, de parlar. Goldsmith és una universitat, com sabíeu, a lo millor que en sabeu algun de vosaltres, a Londres. I llavors tot el material que tindreu és en anglès, que aniré, per suposat, comentant i treballant, però que realment era molt difícil en el temps que he tingut, tot i el retras d'un any, d'haver-lo pogut canviar
tot en català. Així que disculpeu-me que moltes referències les tindré a aquest idioma i, de fet, no sé si algunes estan ni tan sols traduïdes al català i he pensat que no m'embarcaria en aquesta aventura. En qualsevol cas, portaré més informació i documentació. Doncs, com deia, una de les qüestions importants en aquesta formulació és què volem que siguin els museus, no? De quina manera volem pensar en quin tipus d'estructura ofereixen els museus per considerar el que és la nostra capacitat, no? De formular aquestes nocions d'institució cultural, històrica, i que en un moment, d'aquí un segon, repassarem també. Però que també em semblava important parlar d'aquest moment, no? De com sota aquesta idea o aquesta noció de museus s'acullen institucions que no són sempre el mateix ni persegueixen les mateixes coses, no? Aquesta diversitat institucional ens porta també a qüestionar-nos com pensar en el museu des de l'actual, no? crisi derivada de la pandèmia, que ara ens estem recuperant, sobretot diguéssim, a la recepció de públics, però també en relació als anys d'austeritat, a la situació ecològica, que ens fa repensar, no? les nostres maneres de treballar, també en la consciència, no? d'aquesta reparació històrica i l'impuls d'estructures antiracistes que ja ens comentaven anteriorment, no? i la permeabilitat d'aquestes institucions a un coneixement no occidental i pensar com podem fer perquè el museu no comenci, diguéssim, no? Des d'aquesta perspectiva molt anacrònica que el situaria en un lloc irrelevant en el pitjor dels casos, no? Pensar en un museu, com es diu aquí, un museu en el que el poder del museu sigui les persones que estiguin al centre de la formulació de les persones, i hem de decidir si volem un museu que sigui un servei públic, un bé comú, un espai de relació i experiències, un preservador de patrimoni, un aparador de col·leccions, un atractiu turístic o centre lúdic o qualsevol altra cosa, no? Totes aquestes opcions, com deia abans, són algunes compatibles entre si, d'altres no tenen res a veure, i el que aquí crec que és important és pensar què guanyem i què perdem en el moment de la formulació d'aquesta idea i, sobretot, com, d'alguna manera, i qui queda fora d'aquesta formulació. En aquest sentit, volia re recordar aquí i prendre consciència de què és el museu. I per això, a part de que hi ha moltes plataformes, per exemple, si estàs al Regne Unit, tens una plataforma com a Museum Association, o aquí, no? l'International Council of Museums, no? el Consell Internacional de Museums, l'ICOM, que en el 2022 va aprovar quasi bé per majoria, no? aquesta definició que ara us comento, no? que el museu és una formulació, és que estic mirant aquí les meves notes i poder havíeu perdut la meva imatge, que el museu és una formulació, no? d'un espai que no és un espai per enriquiment, no? que és una institució permanent que està al servei de la societat, que busca investigar, col·leccionar, conservar, interpretar i exposar, no? El patrimoni tangible i intangible. És un espai obert al públic, accessible i inclusiu, i que intenta mantenir la sostenibilitat i la diversitat. També opera, no, diguéssim, com una comunitat de variades experiències per a educació, per al lleure i per la reflexió i el coneixement compartit. Que, si pensem en això, què vol dir quan comencem a pensar en com es va representar el museu, què significa, no? Per exemple, en el moment en el que un Gustave Courbet va començar com a artista, no? El pintor que sabeu
de Gustavo Courbet, que es va anomenar a si mateix, no?, com a ministre de Cultura, no?, després de la Revolució Francesa, no?, i en un moment de la producció de la colònia, que pensava que podia ser el museu, no?, que era una formulació com una entitat una mica contradictòria en la que s'incluïen aquests elements, no? L'elit com un temple dels arts, la noció d'instrument per l'educació democràtica, no? Un instrument utilitari, i també un instrument de disciplinari social, no? I en aquest sentit, s'estableixen dos drets, diguéssim, públics que s'han de defendre. Un, que és el principi, no?, de drets públics, no?, que el museu hauria de ser obert i accessible per tothom, i el principi d'adequació representacional, no? I aquest és un element, no?, el principi d'adequació representacional, que tindrem en compte al llarg de la sessió. El museu hauria de ser adequat per representar cultures i valors a diferents seccions del públic, no? Doncs aquí el que em sembla més interessant d'aquesta possibilitat és imaginar-se el museu, que ha de ser adequat tant per allò que mostra, a les cultures que mostra, com per allò que li és, que són les comunitats de visitants, els públics, les audiències, etc. En aquest sentit, recomano molt, no?, aquest llibre del Tony Bennett, El naixement del museu, que és el que ens ajuda a pensar quins són els drets públics, no?, que és aquesta demanda de producció i de sostén d'una certa dissonància per un cantó, no?, la noció democràtica i retòrica d'un govern de concepció del museu com un vehicle d'educació popular, i d'un altre, no?, que funciona com un instrument per reformar les maneres públiques, no? I això es veia molt clarament en moments del museu, en el que s'està transformant, com veurem d'aquí un segon, la realitat i la ciutat moderna, no? I en aquest sentit m'he basat en algun imaginari al voltant de París, però pensava avui, i us he portat aquest llibre, que és espectacular, si no, no sé si l'heu vist o l'he sentit a parlar, que és el llibre de l'Eric March, que es va produir en relació amb el concurs, diguéssim, de l'Ajuntament de Barcelona, i que explica, no?, històries també, no?, de freak show, de barraques, d'espectacles ambulants del segle XVIII fins al principi o sigui, fins al final, perdó, dels anys 30, no? I aquesta manera del museu com a una plataforma, no?, en la que un és educat, però i a la mateixa vegada és un vehicle per a l'educació, és també molt interessant i continua sent, no?, un element, diguéssim, de dissonància. El segon punt, que és aquest que deia que era l'espai de representació, té a veure amb l'associació del museu, com la formació d'un museu públic que, a més, reinterpreta tot el que és la versió, diguéssim, de la universalitat humana, no?, el principi general de la versió de la universalitat humana en relació a allò que està, no?, que està considerat de gènere, que és racial, de classe o d'altres possibles exclusions o parcialitats, no? Qualsevol museu hauria de ser, o qualsevol display, no?, qualsevol presentació d'un museu que diguéssim, presenti una característica inadequada, necessitaria, per tant, una certa suplantació. Llavors, ja, com deia abans, no?, el dret públic al museu i també el dret a un espai de representació adequada. Aquestes són unes qüestions crucials, no?, a l'hora d'entendre quina és la mirada de l'altre, no?, allò que s'anomena the other, l'alteritat, la diferència, no?, i com aquest principi es considera al voltant del que és l'imaginari i al voltant de la noció de l'altre, que aquí podem veure, no?, com és en el cas de la presentació de la Venus Hotentote, no?, de la Hotentot Venus, que per aquells de vosaltres que no ho sapigueu, va ser una dona que va ser tractada com un animal,
Doncs com us deia, no? Aquest precisament és una caricatura, no? Que va formar part del que era, sobretot, no? La visió de la Venus Hotentote, que va ser una dona, Sarah Barman, que va estar vinculada a espectacles, no? De freak shows i shows humans, com els que us comentava abans. No sé quan de vosaltres i poder, en el moment del torn de pregunta, em dieu, coneixia aquest llibre o sabíeu que d'alguna manera a Barcelona existien aquests sos humans, no? En el cas de la Venus Hotentote va tenir una vida molt tràgica. Des de 1810 va estar exhibida com un animal encadenada no? a un stage en Londres i també en París, on va acabar la seva vida. Va tenir una vida molt curta. Però aquesta mirada, no, d'aquest home, no, quasi bé desfigurat, que mira, no, al seu al al la el seu físic, no, com una certa estranyesa, va ser el principi determinant de la noció de raça, no? I aquest principi determinant de la noció de raça també està involucrat a la noció d'outredat, no? Aquesta outredat que d'alguna manera trencaria, diguéssim, no, en aquests primers espectacles d'exhibició. I, de fet, faig un apunt aquí perquè una de les maneres de les dels interessos que tinc al voltant de la noció de museu, institució cultural, també té a veure en exhibicions i, com veurem després, també en les exposicions universals, no, que eren aquests llocs que estaven construïts dintre d'aquestes coordinades, no, que deien aquí, de principis d'universalitat general, no, universalitat humana, i que tenien aquesta noció de construcció d'un món paral·lel, no, dintre de les exposicions universals, que donaria la possibilitat d'anomenar aquestes altres figures. Hi ha un tema molt important que també s'introdueix aquí, que és la noció de modernitat, en la que el museu té tot a veure, no? I per modernitat aquí m'agrada fer servir la traducció, la definició que dintre del pintor de la vida moderna fa l'escriptor francès Charles Baudelaire, quan parla de com modernitat és efímera, és fugitiva, és contingent, no? És la meitat de l'art, de la qual l'altra meitat és eterna i immutable, no? Cada màster, diguéssim, té la seva pròpia modernitat, i la majoria de les obres, no, de les pintures, no, tenen també aquesta diversi aquesta aquesta noció més binària, no? Per un costat, la part més transitòria, aquest element, no, fugitiu, però per un altre, no, aquesta altra, diguéssim, immutable, sense la qual no podem viure, no podem, de la qual no podem dispensar, no? I aquesta dualitat és típica del món modern, com també ho és aquesta mirada. Jo pensava, sempre penso en aquesta peça del John Perry, perquè em fa pensar també molt al que és avui l'internet, no? Aquesta sensació d'una tecnologia que ens fa sentir, com jo crec que va ser en el seu moment per a molts dels que van viure a la modernitat a París, no? Aquesta idea, no, de l'escena, o a Londres, no? L'escena de carrer amb el Tale of the Bill Sticker, no? Que és el que posava tots els pòsters, no? Aquesta sensació de que que existia una ruptura amb el que era la noció de temps, no? Si abans un mirava a gent com a la Sarah Barman, no? Aquesta Hottentot Venus, o qualsevol, com veurem després, participant d'un so humà, com un personatge barbari que estava lluny, aquesta llunyania geogràfica determinava la seva vinculació, no, diguéssim, a la noció d'un altre com respecte a un, al que era el u, no? L'altre i l'uno, no? No sé com dir, l'u en català seria, no? Llavors, aquesta noció, no, de l'un i de l'altre, l'altre era aquest llunyà i l'u era aquest universal, no? L'altre era aquest particular,
limitat, no? Per una definició que estava superposant-se sobre ell mateix. I quan comença tota la qüestió de la impremta, quan comença el món a ser, diguéssim, descrit d'una manera diferent, el que succeeix és que l'altre no és un bàrbar perquè sigui lluny, sinó perquè es considera que està a un temps enrere, no? Està endarrerit, no ha arribat a la modernitat, està en un temps, diguéssim, posterior o anterior, diguéssim, no? I aquesta sensació de no evolucionat, de consideració de no evolucionat, ha persistit en moltes de les mirades que encara tenim sobre l'altre, no? I deia també que això té a veure amb la transformació de la ciutat de París, en la noció d'una modernitat que acaba, no?, per condensar-se també dintre d'aquest moment industrial, no?, i en la noció d'uns treballadors que també, als que també la cultura es vol referir, però que queden, diguéssim, allunyats d'aquella cort francesa que en principi allibera les seves obres per donar-les a una comunitat més democràtica que s'estableix després de la guerra, de la Revolució Francesa, perdó. I aquí tenim moltes maneres de pensar al voltant de la relació amb el món de l'altre, no? I m'agrada pensar, per exemple, que hi ha moltes maneres, per exemple, ara si pensem des d'aquest moment, no? Quan estem a Barcelona, per exemple, podem anar des del Picasso al MACBA, podem anar al Museu Etnològic i podem passar pel carrer i veure els manters, podem passar per la zona baixa de la Rambla i veure, no?, els homes escultures, les dones escultures, etc., no?, l'escultura viva. I tot això forma part de la nostra percepció d'una cultura que, a més, parlava l'altre dia amb Xavier Mercè, que està regulada, diguéssim, no?, dintre, no?, d'aquestes figures d'escultures humanes, no?, que estan regulades o irregulades, si hem de pensar amb els manters, no? Dintre del que és l'espai de la ciutat i com aquest espai de la ciutat conforma la nostra visió de l'un i de l'altre dintre del context de la contemporaneïtat de Barcelona. Però en aquell moment, i estic parlant d'això, doncs, de finals del segle XVIII, XIX, perdó, a principis del segle XX, encara hi ha en aquests moments en els que els jardins zoològics, els zoos humans, converteixen a l'altre en un objecte de contemplació, un objecte de visió. Perspectives que encara ens fan pensar, no?, en un altre, en la raça com una tentativa de dissolució, com una tentativa de formulació d'una definició, diguéssim, que endarrereix a nivell de progrés a l'altre, no? Aquí també, no?, el que és, i aquesta definició té a veure amb la condició postmoderna de Lyotard, i aquesta referència, no?, a la noció de metadiscurs i de les grans narratives que tenen aquest esperit, no?, d'una hermenèutica, d'una emancipació racional, de la creació de fortuna i del subjecte treballador com a distintiu de la noció de modern, a diferència del que es convertirà en la noció de l'altre, no?, del barbar, del bàrbar i de l'altre, no? També hi ha una cosa molt important que deia al principi, aquesta noció d'educador que també es trasllada a la nostra visió sobre l'altre, que és aquestes el que diria l'escriptora nigeriana Chimamanda Achebe, que el nivell de, no?, que s'ha de civilitzar, aquest nivell d'una única història, no?, que ha sigut persistent en la manera en què nosaltres hem treballat la noció de l'altre. I aquí tenim, no?, referències, per exemple, a l'Atlas Museu, com un dels primers museus que coneixem, no?, de la història de l'home, de l'ombra. I ara, ups, perdó. Aquí. Però també, i m'agradaria portar aquesta idea, no?, de la gran exhibició de Hyde Park, del moment de la presentació en el Crystal Palace, del que eren no només les formes artístiques, sinó també
les innovacions tecnològiques, musicals. Aquí podeu veure, no?, d'estils, de filosofia, d'instruments, d'innovació tècnica i tecnològica, com anava dient, no?, de relació amb la innovació dintre del món industrial. Tot això continuava sent part d'aquest món, no?, en el que aquesta modernitat i aquest progrés se'ns presentava. D'una altra banda, i estic mirant aquí l'hora perquè no se'ns acabin aquests minuts, perquè m'agradaria que parlessin d'això, posar en valor alguns dels elements que continuen sent, diguéssim, els precedents del museu, la noció de l'estudiolo, del gabinet de curiositats o d'imaginaris o de fantasies, o el gabinet de l'art. Aquesta sensació de l'estudiolo, que és tant l'espai, no?, privat diguéssim, d'aquest home d'estat italià, com un espai també per recollir tot el coneixement que després veurem com aquest professor Ole Worm del món nòrdic configura en aquest Wunderkammer, no?, el gabinet de curiositats. I com veieu aquí, no?, la representació des de elements recollits des de col·leccions malacològiques, col·leccions més específicament estudiant, no?, formes de vida animal, però també d'altres comunitats eren típiques d'aquests gabinets. Però també els gabinets d'art, com tenim aquí, no?, amb aquestes representacions, salons, molt, jo diria, no, quina és la paraula? Lush, que és com a molt vives, molt, no?, amb molta formulació de l'art de diverses èpoques. Aquesta sensació de collage del temps que després estudiarem en un segon amb la representació que fa de les heterotopies Michel Foucault, no?, el filòsof francès. De nou, aquesta sensació, no?, d'obertura d'aquests espais que, com deia abans, eren destinats només al que eren les classes més altes de la burguesia i de la cort francesa, no?, tot i que s'havien obert a suposadament una audiència més gran. I aquí tenim aquest saló, no?, que en qualsevol cas presentava aquestes realitats però deixava fora a d'altres. I aquí també podeu veure una representació, aquesta ja és més gent popular, que està mirant, no?, en la caricatura d'Honoré Daumier, un meravellós caricaturista no?, i comentarista social de l'època a França, i que recolleix aquestes persones, no?, un nen, una senyora que veiem atabellada d'una manera més local, no?, parlant poder de l'apreciació, no?, d'una realitat molt més domèstica o de menys classe que les imatges que hem vist abans, i que estan parlant precisament dels egipcis, no?, i dels egipcis com si fossin no?, uns animals estranys, algú que no reconeixen com a iguals a ells, no? El que em semblava interessant, i ara m'he adonat que no tinc aquesta imatge, és que també en aquells moments hi ha una presentació, i de fet l'historiador, en un llibre que es diu Egipte a l'exposició, l'historiador Timothy Mitchell parla d'aquesta visió d'una representació inadequada d'aquest que nosaltres anomenem altre, no? I aquí veiem a gent comú, diguéssim, no?, a gent més popular, de classes més populars a França, dient que raros són aquests egipcis, i també a la presentació de principis de segle XX d'una ciutat, un carrer del Cairo, veiem aquesta representació més d'un poble d'Egipte i no pas de la ciutat del Cairo, que en aquells moments és moderna, que té la Biblioteca d'Alexandria, no massa, massa lluny, i que han après increïbles, i que tenen un coneixement increïble que, a més, és conegut, no?, pel món. Però aquesta dicotomia entre de la manera en què ens veuen altres i com ens veiem nosaltres és típica d'aquesta tensió, no?, que diria Hegel, no?, de amo, no?, amo i mestre i esclau, o màster i esclau, no?, o també d'aquesta dicotomia de la modernitat, l'un i l'altre,
el particular i l'universal, no? Entenent que el particular només podien ser els altres perquè estaven limitats dintre de la seva pròpia definició i en el cas de en cas de els uns o els universals eren sempre universals a la manera occidental. Aquí també, no? La formulació també del museu com a un element per generar la història, i aquí teniu el Charles Wilson Peer en un dels que s'imaginen com els primers museus a Estats Units, en el que hi ha una determinació, no? D'una classificació d'animals i d'homes, no? En el que la cadena, diguéssim, de la cadena d'espècies, no? S'estableix una jerarquia, tot al contrari al que teories multiespècies ens dirien a dies d'ara. També veiem aquí, no? A la dreta de la imatge una figura arqueològica, no? Del mastodonte, que també determina que Amèrica, en aquest sentit, tindria un passat arqueològic que la distanciaria i crearia el seu propi mite d'origen en relació a la cultura provenent d'Europa, no? De la vella Europa. També una qüestió molt important que ja es veia en els salons i que encara es conserva, i recomano moltíssim si viatgeu a Londres que viatgeu i visiteu aquest museu, que és el de Sir John Swan, que es dedica a fer i a recollir còpies, no?, de formes d'art de la història, no? En aquest sentit, em semblava que era molt important perquè també el museu és aquesta repetició de patterns, no? I aquí aquests models o patterns són, perdó, part de l'arquitectura clàssica que se'n determina també universal, però deixa de banda totes aquelles altres formes de coneixement que també propicien elements culturals que van a definir el museu. I una altra cosa que em sembla molt important de la modernitat, intento arribar als primers 15 minuts, poder m'agafo 5 més, i després al final de la presentació tindrem 15 o 20 minuts perquè parleu, que m'han dit que sou bastant proactives, així que estic desitjant que puguem parlar. Espera un moment, perquè tinc això que no et veig bé. Ara sí m'has de dir alguna cosa. I en aquest sentit, sempre pensava en la idea del museu també com un trompoi, no? Aquesta trampa, diguéssim, o sigui, el trampantojo, no? Que és aquesta mirada sobre el que tridimensional, no? De fet, tridimensional, una superfície plana, no? D'intentar reflectir el que no és realment cert, no? I d'alguna manera el trampantojo per a mi és aquell moment de la modernitat que qüestiona a si mateixa, que qüestiona la pintura i que ens dona, per exemple, a la gent de museus la possibilitat de repensar-nos amb una estructura de l'oferta dintre de la pròpia estructura, no? Potser acabaria aquesta primera tanda, no? Amb aquesta noció. En algun moment potser m'heu sentit parlar de la importància de les biblioteques i volia recuperar aquí una noció del que significa les biblioteques per algú com ara el Michel Foucault, no? Que parla, per exemple, de la noció de la heterotopia, no? En les que hi ha un temps que no, el tiempo, no? El temps mai s'atura. I això, tant els museus com en les biblioteques són per a ell aquesta expressió, no? Des del segle XVII, perdó, no? La declaració d'aquesta opció, no? D'aquesta idea d'acumular-lo tot, d'aquesta idea de generar un arxiu, el desig, no? De contenir tots els temps, totes les formes, tots els gustos, no? Totes les edats, tots els períodes, no? En un únic lloc, amb una idea, no? Que constitueix tots els jocs a la mateixa vegada, no?
A més, també convida un temps propi, protegit de l'erosió de l'altre temps fora d'aquests espais, no? Generant una perpètua i indefinida acumulació, no? I aquestes heterotopies, el defineix, que són característiques del món, diguéssim, occidental, a partir del segle XIX, no? A característiques de la modernitat. I potser per això tant biblioteques com a museus són els espais, no? Més clàssics, diguéssim, d'intervenció de molta de la gent no occidental que vol transformar aquestes estructures. Ho deixo aquí un segon, deixo de compartir. No sé, ara miro un moment si hi ha hagut preguntes, crec que només hi ha una. I el títol del llibre. A veure, crec que l'ha dit aquest llibre. No sé si podeu veure bé. Jo crec que no es llegeix molt bé, Elvira. Potser si ho pots Ah, comentar. perdó. Pues ho dic aquí o l'escric o com ho faig? Si vols dir-ho de viva veu. Sí, el llibre es diu Barcelona Freak Show. Història de les barraques de fira i els espectacles ambulants del segle XVIII al 1939. I està escrit per l'Enric Marx i té una introducció de Xavier Peros. El que és més interessant d'aquest llibre és que parla d'aquestes idees al voltant de la presentació de l'altre i crec que és important que de vegades entenem que moltes de les maneres en què mirem la relació que tenim amb els altres tenen a veure amb formes en què històricament hem vist els que ens envolten o ens hem imaginat, diguéssim, no? O s'ha determinat que, el que és, quin lloc tenen a la vida pública, a l'esfera pública, a la manera que entenem la ciutat, no? I aquí hi ha moments, per exemple, de les col·leccions zoològiques que es feien, d'espectacles sobre les deformacions físiques, espectacles sobre l'amor, el rol que tenien els zoològics humans i les exposicions antropològiques i etnològiques a Barcelona. Llavors, és bastant concloent, no? En el sentit de que pues, algunes de les temàtiques que jo presento aquí tenen a veure amb aquesta realitat també i es poden mirar des de la perspectiva des de la perspectiva catalana. Sí. Ai, moltes gràcies, Mireia Domingo, que ha posat aquí la proposta. A veure si estic... Si alguna consulta respecte del que has posat a l'Elvira fins ara, seria el moment de que ho comenteu en el xat aquest de Q&A. I si no, podem passar al segon bloc directament i potser més cap al final hi ha més consultes, Elvira. També, sí. Us deixo 2 segons per si algú vol intervenir o no. Tenim una consulta més aquí, Elvira, si la vols llegir en alt perquè la gent sàpiga la consulta. El principi d'adequació representacional. Quan el principi es basa, diu, en quant al principi d'adequació representacional, quin paper han jugat les col·leccions permanents al museu en la qüestió de gènere? Doncs aquesta és una pregunta molt important que sobretot es resol, jo crec, que a la segona meitat del segle XX, perquè no és fins aleshores i sobretot més tard, quan qüestions que es venien donant, per exemple, al món de la literatura, que es venien donant... Podria posar exemples, per exemple, aquí a Barcelona, la Biblioteca Bonnemaison, la SAL, no? Projectes que tenen a veure amb mirades de com abans de l'època republicana, no? Hi ha una atenció específica al rol de les dones, no? Venint des de les revolucions russes fins a les relacions aquí. I aquesta percepció, no, de la
de la bolxevique lluitadora, de la dona que va més enllà de l'espai domèstic. En altres situacions es veu molt més clar que en els museus, perquè com deien les Guerrilla Girls, la representació de les dones, per exemple, hi ha una peça meravellosa que també tenim aquí al museu, al MACBA, que parla, per exemple, de com el MoMA té una presentació d'un percentatge molt alt de nudes, no? De dones despullades a obres d'art, però molt poques dones de la col·lecció. Aquesta aproximació a la col·lecció de dones, no? A canviar el gènere de les propostes, a fer molt més evident, no? La presència d'artistes queer també a les col·leccions serà fonamental per entendre també com aquest principi d'adequació representacional té molt a jugar i feia molt de temps que no s'havia de fet entomat per donar-li aquesta solidesa. I seran també tant intel·lectuals com artistes que aniran tant arreu com aquí, no? Nosaltres aquí poc tindrem una exposició de Mari Jordà i una de les claus d'aquesta exposició és treballar al voltant de Cala Dona, al voltant de les edicions de la Sal, al voltant de l'Oiart i l'espai La Sal, com espais que, de fet, ens donen uns formats transdisciplinar que s'assembla molt a aquesta heterotopia de la que parlava Foucault, no? I que de vegades el museu contemporani, sobretot diria jo que al final dels anys 90, comença a aproximar-se a aquesta forma d'entendre espais d'encontre com succeïa a espais de happening, a propostes, per exemple, de Bauhaus, no? Tenia dones però no s'havien recuperat la figura d'aquestes dones fins molt tard. Ernst Mankova era molt conegut i la seva dona, Sonia Delaniu, tenia un espai de representació, no? Llavors, jo crec que les col·leccions permanents van arribar a aquesta formulació de la història del principi d'equació representacional una mica més tard del que s'hagués esperat i continua sent una qüestió molt, molt crítica a hores d'ara. No sé si hi ha alguna Tenim altra. una consulta més, sí? Sí. Diu també en relació a aquest principi si existeix el coneixement per fer el replantejament del que s'explica, perquè existeix la pregunta i és que per què no es trasllada el discurs que s'explica, no? Per què el relat històric tot just comença per aquestes revisions d'una manera tangencial? No sé si t'acabo d'entendre a la persona que pregunta, però sí que és cert és que igual que hi ha una cosa molt important i és que penseu que els museus van ser juntament amb els mapes i amb els censos la primera, diguéssim, una manera, juntament amb el mapa i amb el cens, com deia abans, de limitar primer a l'altre físicament, qui era, quina alçada tenia, quines característiques, no? I en aquest sentit hi ha una peça fantàstica de la col·lecció Walter Collection, que va estar presentada al Círculo de Bellas Artes sobre el que és tota la col·lecció de Dagenkrone, que és un, diguéssim, un glossari de característiques de les comunitats amb les que ell treballava al sud de Sud-àfrica. I per una altra, hi ha tota la part del que és la relació de com certs artistes i certs han intentat canviar aquest format i fer, diguéssim, fer servir l'agència, o sigui, la fotografia per recuperar l'agència, no? En aquest sentit, per exemple, la revisió d'una qüestió com ara la de la Venus de Tentote ha sigut única, no? Tant, de fet, Raoul Peck, el director de cinema, té una peça molt documental meravellosa sobre no? La poca fortuna d'aquesta dona, enganyada, prostituïda, va morir alcoholitzada i amb moltes malalties venèries, i tot això vinculat a la visió de que ella podia convertir-se en una persona famosa, quan en realitat el que li feien fer era presentar-se com un animal, fins i tot no? Domesticat, fins i tot dintre del que eren, no? Formes de
presentació quasi zoològica o circense, no? Llavors, aquestes revisions que es fan, per suposat, han de tenir un principi, han d'intentar treure el que és el principi de la seva representació, no? I la representació de l'altre està en la mirada d'aquesta dona. Però, per exemple, si pensem en Lucy, no? Pensem en com formes de coneixement que tenen a veure amb la representació d'aquesta primera dona, no? A Àfrica, també han estat reformulades des de la ciència. Totes aquestes formulacions del gènere del relat històric crec que són necessàries per tal de veure, o sigui, d'aquí on comencen les absències que existeixen al present. No sé si espero haver contestat a la teva, haver respost a la teva pregunta, perquè no tenia clar un aspecte del discurs. De totes maneres, també és cert que hi ha una qüestió molt important, i és que de vegades el món de l'art presentava, sobretot als anys 90, era un art que era molt, diguéssim, teòricament compromès amb una certa realitat i uns canvis, no? A una crítica al neoliberalisme, a una, per exemple, una pressió a la presència de feminismes, però no tenia en compte totes aquestes coses de manera coherent en la formulació de l'estructura, la definició i del que feia el museu, no? Que no era només que no era només aquesta formulació, sinó que era també aquesta realitat. Algú no em veu, i és que tinc dos telèfons, tinc dues imatges, que m'has de buscar en un altre lloc. Aviam, jo crec que continuem amb la segona part, si et sembla bé, i així també deixem més temps després per parlar. Aquí veureu també en aquesta part, deixo això aquí, aquí veureu també en aquesta part com ja comencen a haver-hi fórmules que intenten fer una crítica al que suposadament hem de fer al museu. Prenem consciència d'aquestes dues coses, no? El dret públic a la institució, no? I l'espai representacional adequat, no? I també pensem en aquesta diversitat, perquè jo crec que l'interessant, jo crec, del museu és que hi ha moltes coses que quan s'entén d'on ve, tot, no? Tenen tot el sentit. Torno aquí a la projecció, espero que ara sí que es vegi. Okay. Però també un moment. Hi ha tantes coses. Si de vegades em veieu mirar aquí, és que tinc dues pantalles i així controlo una mica més la informació. Molt bé. Com deia, existeix, no, aquest tipus d'aproximació a un museu tradicional, i també un moment en què la museologia intenta trencar, precisament, no? Pensava ara en la pregunta que m'han fet sobre, no, aquesta dimensió històrica, no? I pensava en un moment molt particular per mi, que va ser la presentació, l'adquisició a Tate Modern d'aquesta peça d'Ibrahim Al-Salahi, un artista sudanès que va produir aquesta peça, com veieu, el 1961, i que es va posar en relació no només amb Pablo Picasso, sinó també amb Germán Richter, a Wilfredo Lam, no? Un artista sudanès que va produir i va acabar produint aquesta peça, imagineu-vos, als anys 60. Ell estava encara, havia anat amb una beca a estudiar als Estats Units, i va rebre Alfred H. Barr, que va ser el primer i gran director del MoMA, i en aquesta ocasió els col·legues, no, li van dir a l'Ibrahim que no li ensenyés aquesta peça tan gran, que no li comprarien mai. Ibrahim va seguir el consell dels seus col·legues i va presentar una peça més petita, d'unes dimensions de menys d'un metro, i al final Alfred H. Barr la va comprar. I sempre penso que hagués passat, i com s'hagués entès la història de l'art modern, si aquesta peça d'Ibrahim Al-Salahi hagués entrat a la història als anys 60 i no al 2015, quan ho va fer de la mà del projecte que van fer a Tate Modern, no?
Però aquesta, no? Aquesta possibilitat d'entrar en diàleg amb algú com a Pablo Picasso va ser crucial. Un altre aspecte del que m'agradaria parlar aquí és aquesta, com podien ser moltes, he agafat aquesta perquè sempre m'agrada pensar, de fet ara hi ha un, que no l'he arribat a veure encara a l'exposició, però hi ha aquesta fantàstica expo, m'han dit, de Rosa Lleó, reenactments en el Museu Etnològic de Barcelona, el Museu de les Cultures del Món de Barcelona, en les que ella ha convidat artistes contemporanis a observar, intervenir la col·lecció etnogràfica i també veure, no, aspectes de com aquesta col·lecció etnogràfica podia d'alguna manera proposar o ser qüestionada o plantejar, diguéssim, altres possibles reflexions al voltant del que significa. Peep Show, que és com es va... Peep Show com a, no? Com els shows de varietats que podem veure en els striptease, no? Que es poden veure en aquests clubs de striptease. Era la manera en què l'artista Sonia Boyce, que és una artista afrodescendent d'Anglaterra, que a més va representar Anglaterra i va guanyar a la Bienal de Venècia, crec que fa que l'any de la... O sigui, la darrera edició, no aquesta que està ara a la Ciutat de la Laguna. Llavors, ella, Sonia Boix, va intervenir en aquesta col·lecció creant aquesta mena, no, d'espais intermitjos que ella intervenia per ocultar, diguéssim, aquesta visió més pornogràfica de l'obra de l'art, d'una manera com, per exemple, directors de cinema com el Chris Marker, aquí Alain Delon, que era el director i editor de la revista Presents Africans en París, també va, no, va animar a produir i va invitar-lo a produir, perdó, no? Aquesta peça meravellosa de la que us volia posar un trosset, però no tenim temps, que es diu Les estàtues també moren. I us volia posar també aquestes imatges, no? Que és la imatge d'una visita a l'exposició internacional surrealista de 1938, perquè jo soc molt reivindicadora del que actualment es viu com a exposicions immersives, que no és una qüestió inventada només per la tecnologia digital, sinó que també es presentaven en el seu moment. I aquí podeu tenir una obra en la que es veu, no, les obres surrealistes de principis de cicle, precisament en la primera exposició que van fer, en la que teniu unes bosses, no, que contenien carbó, i el que veieu aquí és una estufa. Aquest és el moment que encara estaven presentant les obres, però també, a part de que hi hagués una estufa que servia per calentar, però també creava aquesta tensió entre els sacs de carbó que estaven suspesos al sostre de l'espai, també s'anava per la sala totalment a les fosques amb una llanterna. Jo crec que això s'ha fet moltes vegades després, no? Recentment, crec, com a mínim en els últims 10 anys, en altres museus, no? Però també aquesta sensació de que el museu i la biblioteca havien d'oferir més, que l'experiència havia de ser corporal, corpòrea, no? Que havia de ser un embodiment, que dirien en anglès, i que, a més, també tractés de trencar amb aquesta idea del context homogeni, d'allò que era universal i singular de l'art, no? Que allò que es determinava com l'ordre de les coses, com ara el context de les coses, no? I tenint un espai com va ser aquí en el context, i ara estic més parlant d'exposicions que tenen aquesta intenció, no? De tornar aquesta noció del dret públic a través de la participació, no? I, per exemple, aquí Latitudes, que és un grup curatorial, respon a aquesta noció d'una història, d'una història a la pluralitat d'històries, no? D'un espai com el museu, que poder representava la visió universal d'una única civilització com era l'europea, a una pluralitat d'història que ens obliga a pensar la modernitat des d'una perspectiva
postestructuralista, no? Des d'una perspectiva oberta en la que la metanarrativa no és realment aquesta que ens hem figurat, sinó que està no? Travessada, no? Per múltiples capes d'altres històries alternatives o modernitats o comparatives, no? Modernitats comparatives, no? I en aquest sentit, el que van fer ells, a Latitudes com a curadoria, van proposar un espai al museu que, en comptes de fer el que, per exemple, va fer la Sonia Boris o els surrealistes, no? En els que el propi artista intervé el museu, o reenactment, per posar un exemple més a prop de casa nostra, el que feien aquí els curadors és oferir la possibilitat de que algú pogués entrar a veure la col·lecció del museu i que tingués la possibilitat, i per això mostrar-vos aquesta imatge, no? De jugar amb les obres en el sentit de proposar formes d'exhibició de les obres. No fa tant estava fent el text d'introducció pel catàleg de Jordi Colomer, que us convida a tots a venir si voleu, en el que ell utilitza aquestes estructures i aquestes nocions, no? D'un museu o d'un món com el Jonah Frickman volia, no? Que era intervingut per les comunitats, per el desig de la gent, no? Per tot allò que era aquesta proposta, i aquí teníeu la institució, la instal·lació, perdó, de Play Banabe, no? Perquè això passava al Banabe Museu, aquesta Elvira, noció. Disculpa. Sí? Només perquè ho sàpigues, no es veu ni la projecció ni es veu la teva càmera. Ui, Em pues... comenten des de l'Escola d'Administració Pública que la càmera la teva només te la pots activar tu, ara ja si se't veu a tu. El que passa Vale. que no estem compartint res. Ara et veiem a No tu. és tan important. Vale, espera un segon, Però perquè el que no hi ha crec que ha projecció. pogut passar... Vale, el que crec que ha pogut passar, perquè ara m'esteu veient a mi a través del mòbil, crec. I el que crec que ha pogut passar és que, mira, aquí està dient una altra vegada que no em respon. Ha Però quedat mentre... Sí, és congelada que la imatge. s'ha quedat congelat l'altre. A veure si puc treure'l i deixar de compartir. I crec que m'entenc que hauré de tancar i entrar a la sessió un altre cop. Però com deia, o sigui, aquí i el que mirarem de presentar d'alguna manera és aquesta noció del dret públic del que parlàvem abans, no? Aquesta noció del naixement del museu. A veure si ara... Elvira, dispensa, no veiem Sí. encara la presentació. No sé si prefereixes que la comparteixi la Jara, ho dic perquè potser si tens algun problema per visualitzar-la. No, en principi vaig un altre cop. És que estic intentant ara entrar de cop a la reunió, no? A veure si puc fer-ho de nou. O si vols ara compartir-la, seria la 40. A veure si... Mentre més carrega, mentre tu... Sí, entro de nou. Sí, tens raó. Vale. Vaig entrar un altre cop. A veure si així sí que funciona. És que, a més, jo no us veig tampoc. Perdoneu que de vegades dona una mica de problemes aquest Zoom. Però, com deia, el que ens interessa aquí és parlar una mica del que és... Continua estant fora, no? Deixa'm un segon, perquè... A Sí, veure si... no està Ara sí compartint. que... Sí. Tranquils, eh? Ara sí que et veiem. Ara Mm. et veiem perfecte, que ara abans et veiem malament. Gràcies. Li podem dir... Tenim una altra companya de suport de l'escola que comparteixi la presentació, si voleu. Tot i que ens Vale. haureu d'anar avisant una mica si ens aturem, perquè, clar, no coneixem exactament com Estava funcionen les a la transicions. 40. A la Sí. pàgina 40, d'acord. Doncs un segonet, sisplau. Pots anar continuant, si vols, Sí. Elvira, i nosaltres intentem recuperar la presentació. Val, perfecte. Doncs com parlava abans, no? El museu com aquest espai obert i accessible, no? Al principi del dret públic, té també a veure amb aspectes que tenen que s'han anomenat, no? La museologia radical, no? I aquesta museologia radical té
en compte aquest altre personatge absent, que és l'espectador, diguéssim, més neòfit, el que no és l'espectador professional, l'espectador al que, d'alguna manera, aquesta primera, aquest primer imaginari que té a veure, no?, amb la realitat, no?, de com la perspectiva sobre el món pot estar escollida, que diria Iona Friedman, per al propi participant. No? I aquí poso algunes reflexions, no?, podent anar des de la 41 a la 44, per exemple, més o menys. Jo sí que no veig les imatges, no sé si ja esteu compartint. Encara no, ara les posarem, no patiu. Vale. Espera, llavors, vaig intentant-lo jo també mentre parlo. Aleshores, què és el que em sembla important aquí, no?, de presentar el museu des d'aquesta perspectiva descolonitzadora, per ser, comença molt abans, no? De nou, us porto moments de reflexió sobre la institució, sobre la possibilitat de la institució de referir a altres, diguéssim, altres, en aquest sentit, comunitats, representacions adequades, diguéssim, d'aquestes altres comunitats. I en aquí faig referència a dos projectes, un que és aquest que deia de Play Banabe Part 4, que d'alguna manera presentant les opcions que els propis visitants volien veure de la col·lecció, fa molt més evident la capacitat de la seva agència, no?, de ser manifesta. O en el cas de, per exemple, al principi Potosí, no?, com cantar una cançó als senyors en una tierra estranya, no?, als mestres o als màsters en una tierra estranya. Aquesta és la 43, no sé si podeu accedir. Llavors, la clau aquí és com, d'alguna manera, aquesta possibilitat... Bueno, jo continuo aquí intentant-ho, però no aconsegueixo entrar. Això sempre passa, un assaig molt i després... No sé. Bueno, el Potosí principal el que fa és parlar sobretot de la colonització d'Amèrica des de la perspectiva dels americans. Amb una exposició comissariada pel Mas Jorge Hindegger Cruz, per l'Andrea Sigman i l'Alice Crescher, en la que també es parla, no?, del que suposa també la relació actual, no?, com a en relació... Ah, mira, aquí estem, perfecte. Aquí, si us quedeu aquí, això és perfecte. Llavors, com deia, no?, al principi Potosí, que fa aquesta relació de presentació de l'altre des d'una adequació formulada per al propi, altre, no?, en la que l'altre es defineix, no?, com a narrador i protagonista de la seva pròpia història. No sé si ho podeu ja... Aquesta està bé, que tenim aquí. No sé si la podeu... Si la podeu obrir. Hem anat ara a la primera pàgina, Laia. Disculpeu als assistents aquests problemes tècnics. Sí, mira que hem fet de tot. A veure si puc. Bueno. Vaig a fer una cosa també. En qualsevol cas, el que m'interessa d'aquest moment també, i ara ja anirem al següent, és també mostrar com aquesta reflexió sobre l'altre, i en la següent imatge ho veureu clarament, té la noció del personatge també vinculat a Sen, que és el que diguéssim és aquest artista. Podem posar la següent? Aquesta. I ara si obriu aquesta, sí. No sé si podeu obrir a pantalla completa. Aquí veieu, per exemple, no?, aquesta noció del Dubai, no?, com un horitzó expandit, no?, i com diguéssim, el museu és capaç de crear la seva opinió pública. I en aquest sentit veiem reflexions que tenen a veure la immigració, el treball d'altres comunitats en el sentit de com, per exemple, aquestes intervenen en el món de la construcció de noves
no? Ciutats, metròpolis, no? Que hi ha un sentit d'un nou, d'un nou, d'un ascens migratori que està vinculat a aquesta reflexió, o l'auge del turisme, no? Si veieu la línia del mig. Aquí tenim alguns dels projectes. Abans heu vist una imatge en el que parlava de lo que era lo que es coneix com la nova o la museologia radical, no? En la que molts d'aquests conceptes que hem estat parlant, no? Que serveixen per introduir formes de gènere, que serveixen per parlar de qüestions més inclusives, no? Que tenen a veure amb la realitat no? De la presentació, diguéssim, d'aquí, ja no sé ni què parlar. De la presentació, no? d'aquestes presentacions d'art contemporani en les que es parla d'un museu més participatori. I alguns de vosaltres potser podem anar a la següent. Vau tenir l'ocasió de sentir a la Nina Simón, que va estar aquí presentant fa uns anys ja, que va estar presentant al CSB el seu projecte del museu participatori. Jo he portat algunes imatges, però recomanaria molt que si teniu interès en aquesta proposta, veieu la seva presentació al CSB. I no me'n recordo ara exactament en quin moment era, però també parlava sobretot de com es pot arribar, no?, dintre d'aquest dret públic en el que veiem, no?, diferents institucions i diferents maneres de treballar. Per exemple, no?, el Museu de la Història, en el que pots compartir la teva història i controles, diguéssim, que sea, no?, i que és una institució que controla que sigui veritat. Aquests personatges, d'alguna manera, van a simbolitzar el que és aquestes institucions, no?, el Museu d'Art, no?, que és el que et permeteix ser creatiu, i l'art que sobretot la part de la participació està en el que es diuen en anglès, no?, les learning galleries, no?, les àrees d'educació o mediació, no?, i llavors també teniu, no?, el que es discuteix en el Museu Científic, no?, que és també aquesta formulació. Ja parla, per exemple, el contrari de la ciència i la religió, però jo també crec que té a veure més amb els museus de com avança, etcètera, i també la participació, no?, que es donen en els museus dels nens, no?, en la part dels museus pels nens. Clarament, aquestes dues reflexions, no?, la del museu tradicional, que és una disseminació unilateral cap a les seves comunitats, o el museu participatiu, que és el que suposadament també, no?, té un caràcter més intergeneracional, té la noció de l'aprenentatge col·lectiu i de la intel·ligència col·lectiva, de la que també el museu es fa partícip, no? El museu també aprèn en aquestes estructures. La següent... Ai, perdoneu, podeu anar passant? Perdó, clar, ara ja no... No, és que no... Sí. Aquesta és la part de la participació. Ja quan és un museu de cultura, per exemple... I en aquesta imatge veieu, no?, el Holocaust Museum, Memorial Museum, en el que veieu, no?, pren acció a una activitat específica. Anem a la següent imatge, per exemple, en la que ja tenim una obra d'art, que és la de l'Arribant in His Wonder, en la que es crea tot un espai dintre del museu per deixar el nostre desig, no?, I wish you wish. I es produeix un intercanvi amb aquestes polseres que són típiques de reflexions, diguéssim, de propostes més espirituals, no?, com el Senyor del Bon Fil a Brasil, en les que també es pot veure, no?, d'una manera molt, molt més àgil, molt més participativa, no?, aquesta noció de la possibilitat de compartir el nostre propi desig amb un altre. Però tot això no és una certesa, i podem anar a la següent imatge, no?, la de Marcus Mienset. No és una certesa sense crítica, no? Aquest model, per exemple, de la participació, no?, sembla que també dona la possibilitat de generar una certa violència sobre l'espectador, que es veu amb la necessitat de saber de quina manera ha d'estar en aquests espais de participació, en el que, d'alguna manera, tot i que se'l fa participar, hi ha un interès, no?,
també el neoliberalisme ens diu, no, que un partit que si no gaudeixes de les realitats o de l'estat del benestar és en part perquè tu no tens la perquè no dones espai als teus desitjos, no dones espais als teus deures, no? Aquesta relació de reciprocitat deixa de vegades fora a personatges, no, de la història que no que no es poden considerar adient al grup, diguéssim, particular, perdó, universal, que convida a la participació, perquè poder no ets adient per la participació, no ets un ciutadà amb tots els drets, no? En aquest sentit, també, parlar de la tensió que existeix, no, en aquesta sensació de romanç de la participació, del romanç de comunitat, no, posar-lo en qüestió, perquè en realitat no sempre, i podem anar a la següent imatge, si us plau, no sempre tot el que es presenta com a possible és realitzable, i no totes les comunitats o els projectes col·laboratius surten bé. Estàvem en la proposta anterior de Miranda Jussep, que volia també recomanar, per exemple, aquesta mirada sobre una comunitat LGTBI de Los Angeles, no? Que parlen a través del teatre i a través de la formulació de les seves històries, no? De com, per exemple, i és una qüestió que a mi m'interessa molt en el museu també, no? Sobretot en aquest museu que es mira a si mateix, quins són els gestos institucionals que s'estableixen abans de les institucions, no? I de quina manera aquests gestos que s'han compromès amb unes necessitats polítiques, ideològiques específiques, part d'aquestes polítiques específiques es perden també en el desenvolupament d'aquestes mirades. No? Podem anar a la següent. Dintre dels projectes que miren sobretot a la idea del museu de la participació o que de fet denuncien la possibilitat o no de participar, està aquesta proposta de Karen Mistra i Brad Muller que parlen de la possibilitat d'un museu de la no participació, i podem anar a la següent imatge també, no? En la que hi ha un interès per establir que es qüestiona, i podem anar a la següent imatge també, que és on s'explica més o menys la definició que ells presenta com el museu de la no participació. Per què ho diuen? No ho diuen per una negació d'aquest dret, no? D'aquest dret de ser públic, no? Que dèiem al principi, sinó en realitat és la possibilitat d'oferir un espai, no? Quasi liminal, no? Un espai que no es situï, no? Un espai threshold, un espai que és un espai vehicle, no? Que situa, diguéssim, aquesta formulació de la participació política d'una manera molt més maleable, molt més inestable, no? Que es pugui contrastar i que es pugui expandir, no? Té a veure, per exemple, amb aquesta noció que ja dèiem abans d'una condició neoliberal, no? Que té, no? Que d'alguna manera formula aquesta participació de algo que no està present, no, que no està anomenat, algo que d'alguna manera és simultani o ignorado o refusat, no? I que d'alguna manera se filtra, no, en els òrgans i les polítiques de govern i les agendes també, no, com a determinen aquests artistes de les polítiques artístiques o culturals i també de les polítiques de subvenció artística i cultural, no? Anem un moment al MACBA en la següent imatge, perquè també m'interessa molt aquesta noció, no, de allò que deia abans, no? del que ens és el benestar, no? com un contingent individual o com un contingent, diguéssim, a la
el desenvolupament individual emprenedor, no? I de les llibertats emprenedores, no? De la possibilitat de participar a un espai de creació pròpia, no? Sempre parlo de l'apropiació dels skaters de l'espai urbà, però aquesta apropiació, que es veuria com una possibilitat de participació, també és una crítica a l'espai i al rol del educatiu, de l'Estat, no? El rol de com aquestes lògiques, diguéssim, dels processos també intervenen en el que entenem com a espais d'esforç neoliberal, del sentit comú, etc etc. No? L'espai, diguéssim, de participació, i podem anar a la següent imatge, no? Tal com ho viuen els artistes Karen Mirza i Bud Butler, tenen també, no, en la figura del teòric Anthony Davis, no, una crítica a la institució cultural que només es deixa, no, absorbir per una possibilitat de presentació i reconstrucció o restauració del poder de les elites, no? I llavors aquí anem abans, aquella imatge, us en recordeu, del Saló de 1787, prèvia als 2 anys de la Revolució Francesa, prèvia a una noció molt més democràtica d'art, que encara d'alguna manera, no? O aquelles idees que d'alguna manera estan dirigides i que no s'han reflectides o no s'han discutit en el present. I voldria anar a la següent imatge, perquè tingueu aquí les imatges d'un dels tallers que van fer Jordi Claramonte de Basurama i del col·lectiu Basurama i el Jorge Ribalta, quan Jorge era cap de programes del museu, en el que es deia, no, de les agències i de la... De les agències com una de les belles arts, no? De la capacitat de la crítica del manifesto públic, no? De la intervenció real, de la participació real a la política. I aquesta, si us en recordeu, va ser una intervenció que es va tenir lloc el 2001, en el moment en el que, i podem anar a la segona imatge, que veiem més Barcelona, la Plaça Catalunya en particular, quan es van a presentar, diguéssim, la realitat, no, del que era el G20 aquí, i com, no, es volien contrastar a moments que ara podem recuperar aquí directament, no, des de conflicte, en aquell moment l'ocupació d'Israel, ara el genocidi d'Israel i Palestina, contra Palestina, o la presència i les lluites, no, d'aquells moments al món, no? I aquesta, d'alguna manera, aquesta presentació venia a recordar el que als anys 60 el col·lectiu Ne Papier, en la França, que el 68 estaven, no, discutint la presència dels estudiants, etc., i de com aquestes formes, no, de demostració estètica, diguéssim, no, i podem anar a la següent imatge, estaven vinculades a una reflexió crítica sobre el que es podia formalitzar, no, d'alguna manera des de allò que François Lyotard també parla com a el sublim, no, com a allò que és l'entusiasme, com a una manera d'entendre el sublim de Kant des de la perspectiva de la revisió històrica i de la perspectiva de la nostra participació en un event històric, no? No només perquè nosaltres fossin els protagonistes d'aquest event històric, sinó perquè aquells que els observen, no? Com ha passat aquí des de l'altra, no? Des de la... en la fotografia anterior, no? Des d'aquells que observen la manifestació, aquells que formen part, no, d'aquesta manifestació, però poder no tenen un espai d'interpretació en la voluntat política, també són aquells que, d'alguna manera, reben aquesta sensació de reverberació d'un poder d'imaginar, no, socialment i políticament, a través de l'art, en el cas d'aquests artistes, un altre tipus de món, no? Podem anar ràpidament, perquè ens quedi una mica de temps per la conversa. Aquesta fou una de les idees que han sorgit d'aquests projectes, en les següents imatges. Si podeu anar.
També, per exemple, en la següent imatge que tenim a l'edifici del museu, moltes gràcies a la persona que pacientment m'està seguint, a l'edifici nou del MACBA, no? En el que hi ha aquesta reformulació una mica en contrast a lo que no es veu en la imatge, que és l'edifici Meyer, aquest mastodòntic element blanc que va arribar un dia, no? Allà pels anys 90, el 95 específicament, a Barcelona, al barri del Raval, i com amb el projecte de la nova expansió de l'edifici intentem també expandir, diguéssim, a dos nivells, aquesta plaça porticada, no? Aquesta plaça que penetra l'edifici i que donarà accés gratuït a la gent a la part d'aquest nou atri o galeria que construirem, i aquesta terrassa a dalt porticada, no? De nou fent reflexió sobre aquests drets públics dels que parlàvem abans. I després també, si anem a la següent, una frase que per mi és molt important, no? Que és aquesta idea de que res que sigui relatiu al museu ara no és evident, no? I que la tasca del museu en els propers anys és reinventar la institució, no? Que és part del que nosaltres anomenem el museu possible, que és el marc de referència del nostre projecte de refundació del museu, i aquí podem passar un parell d'imatges més, de refundació del museu com un espai en el que aquests drets públics i sobretot la representació, no? Un espai de representacional adequat i polític pugui ser possible. No sé si pots anar a les següents dues imatges, i aquesta imatge fantàstica, la següent. Bueno, aquí hi ha una part, perdona, abans també en relació al MACBA, per dir-ho, també fer servir aquestes rampes que d'alguna manera veieu que són com a... que tot i que tinguem aquesta paret de vidre, les rampes ens dirigeixen a aquest temps heterotòpic, no? del que parlava Foucault, no? En el sentit que quan un comença a pujar les rampes va destinat a l'espai i al temps que el museu ha decidit que puguis habitar, però també et vas separant de la realitat de l'espai de fora, no? És l'únic moment quan estàs a dintre de l'espai del museu que pots veure aquesta relació d'aquest imaginari, no? Que deixes de la ciutat, que deixes de la plaça dels Àngels i que entres en aquesta dicotomia d'un nou temps, de tots els temps, de tots els períodes, de tots els gèneres, de totes les edats, etcètera, etcètera. Seguim una mica més aquí mostrant-vos imatges, no? També del museu fet servir, del museu utilitzat, del museu hackejat, no? Però també, si vas a la següent, de propostes que ens fan parlar amb tot el que envolta el museu, no? A la realitat d'una Barcelona políglota, d'una Barcelona diversa, en la que hi ha molts d'aquests personatges que veiem, i de les llengües, no? Que veiem reflectides aquí en el Sismografia de les Lluites, que va ser una presentació de revistes periòdiques en les que es veia, per exemple, com des del segle XVII fins a les... del segle XVIII, perdó, fins ara, hi ha hagut moments, no? en què aquestes lluites socials i polítiques, aquestes presentacions de nous imaginaris, trobaven, no? Per aquests personatges absents de la política cultural de molts d'aquests espais, per aquests personatges absents de la cultura occidental, i que ho eren, no? Principals figures fenomenals i trencadores del que és, no? la proposta dels seus de les seves diguéssim comunitats, i que presentava dintre del que és l'Institut de Nacional d'Història de l'Art, la comissaria per una de les seves directores, Aïa Rahmani, aquestes revistes en 11 llengües que es parlen a Barcelona, que es parlen al barri del Raval, i que ens van fer apropar a la realitat del nostre, no, entorn, però sobretot aquest 30%, no, també de realitat social a Barcelona, que és diversa i que es planteja des d'aquest punt de diversitat.
Ja per acabar, dues diapositives més. Una en la que faig una reflexió al voltant, no?, del que significa donar accés al museu, no?, quan en realitat sí que volem ser rellevant per a aquestes comunitats, i la noció paternalista de donar accés la poso com a crítica, no?, de quina manera aquest altre que no ha estat formant part de la història pot tornar a intervenir. I un assaig que pot ben ser una de tantes altres coses que fem al museu, com va ser l'última diapositiva allà, la instauració del jardí ambulant com a un espai, no un espai físic, un espai físic que significa un espai amb un pressupost, amb un tipus de relació, un espai dintre de l'estructura de la institució, però que és un espai que està fet a una escala humana, que trenca amb el lideratisme, de vegades, i l'extracció, no?, que de vegades es presenta al museu, en particular al MACBA, i s'ha convertit en un espai obert i social en el que ens preguntem i li preguntem als nostres veïns i veïnes de quina manera podem ser més permeables en les seves necessitats, a les del barri, però també a les de la ciutat, i també, per suposat, dels professionals que treballen amb nosaltres. I aquí deixo de compartir. A veure si podem tenir un moment per parlar. Jo ara tindria que intentar veure si puc entrar un altre cop a la sessió, perquè si no, no podré llegir les preguntes. Si no, el que fem és que me les Sí, llegeixi tu. la puc llegir. Hi ha una pregunta i hi ha una recomanació. La pregunta diu: com podem evitar el dirigisme del model participatiu? El? Dirigisme del model participatiu, el que es Bueno, dirigeix. sí. Aquesta és una pregunta important perquè té a veure amb una qüestió que no ha abandonat el museu mai, que és la dramatúrgia del museu, no? El museu i les rampes del Meyer són una clara formulació. Ves per aquí, aquesta porta a la proposta de futur de que el museu t'invita, no? Convida aquesta noció d'un temps diferent al temps particular que vius en el teu dia a dia. I nosaltres el que hem fet per trencar amb això ha sigut presentar una exposició de la col·lecció que, de fet, posava en qüestió que qualsevol lògica i ordre d'un museu pot ser, d'alguna manera, trencada. Ara tothom començarà a fer bogeries i saltar-se les normes del museu, però en què en realitat vull dir amb això és la possibilitat de generar espais en els que tu ets el veritable protagonista de la visita i decideixes, guiat i no guiat, diguéssim, un guió sense guió, en quin espai vols començar la visita i de quina manera determines el teu moviment al museu, no? De fet, aquí clarament al MACBA tu pots anar a qualsevol planta, però sobretot la col·lecció, que si la fas d'una manera lineal i cronològica, per a mi el que succeeix aquí és que de vegades el discurs, no sempre, però de vegades el discurs sobre la història, sobre els moviments, sobre els períodes, sobre la generació de concepte, de vegades es posa per sobre, no?, de l'obra d'art, com si fos una mena de fàcia que dificulta el llenguatge propi de la intenció poètica darrere de cada obra. I el que jo crec que és important en aquest sentit és oferir plataformes que et posin diguéssim, el visitant, no?, en relació al seu propi desig i a la seva pròpia curiositat o a la seva pròpia, al seu propi rebuig, no? He sempre pensat que les respostes a les obres o al museu no sempre han de ser positives, i el fet de que no siguin positives no significa que no puguin ser enriquidores, no? Llavors, aquesta manera, un rebuig a la obra o a la dramatúrgia del museu pot ser també una manera de participar en el museu, no? Jo crec que hem de crear més plataformes d'agència en la que la gent es pugui recuperar el seu aspecte d'agència dintre de les institucions culturals. Gràcies, Elvira. Hi ha una recomanació que diu: la ONG CREART, amb seu a Barcelona, treballa els drets humans des de la perspectiva artística, denunciant la vulneració dels drets. Fa ús d'una metodologia participativa per empoderar la comunitat. Molt recomanable. Ah, moltes gràcies. Bé, conèixer a la gent de CREA, tot i que no he assistit a cap dels seus
Workshop, però la segueixo a Instagram i la continuo. Crec que és important, com bé dieu, per exemple, crear plataformes en les que aquesta relació amb l'altre sigui... Sempre hi ha un altre. Quan és des del museu, és els que venen de fora del museu, el visitant, no? Els públics. L'herència moderna ens ha deixat aquesta mena de binarisme, dicotomia que hem vist accelerat en temps de politització, no? D'aquestes perspectives molt polaritzades. En el museu també hi ha una altra, no? I constantment el que jo crec que... I aquella imatge, no? Que tenien del Museu Participatiu de la Nina Simone, no? En el que hi ha línies transversals que denoten que el museu també aprèn, no? Que l'aprenentatge és mutu, no? També s'han de presentar a l'hora de veure o d'imaginar com es viuen les formulacions d'aquesta necessitat de participar o no participar del que convida el museu. Estava pensant aquests dies també, i al final no me'n recordo quan ho vaig presentar, però crec que va ser un any o així, que vaig parlar dintre del que era el projecte de... Ho he parlat dues vegades, que té a veure amb la ILP regularització ja, que és aquest projecte de llei, no? Que s'ha presentat, aquesta proposta, no? Iniciativa legislativa popular que s'ha presentat al Congrés i que té, per exemple, en un dels seus majors defensors, Lamine Sarr, del col·lectiu Tom Manta. Per què dic això? Perquè nosaltres, jo vaig formar part d'una presentació del jurat que va decidir que Tom Manta i el grup d'arquitectes Leve fos part de la presentació de l'evento col·lateral del pavelló de Venècia, no? Que coneixem, el pavelló català de la Bienal de Venècia d'Arquitectura. I em sembla que dèiem en aquell moment, i jo deia en aquell moment, que tot això no serviria de res, serviria només com una mena d'aparador, si el fet de que donéssim un espai de prestigi, un espai de una presència dominant en un món, no? En un espai, no? Com ara el de Venècia, a l'arquitectura, que és un espai brutal de coneixement, d'intercanvi d'ideologies polítiques, de pedagogia, d'un aparador, no? Institucional meravellós. El que ells deien en les seves samarretes, no? L'art de la hipocresia, no? De com l'ús de certes proclames que són, no? que defensen els drets humans per molts de nosaltres, es quedaven dintre, no? Sense conseqüència o sense coherència, com deia alguna de les preguntes abans, no? En el Museu Contemporani. I el fet de que ho presentis com a programa, per mi és una cosa molt important, però crec que no és sempre suficient, no? I jo crec que aquesta és la gran qüestió per al museu en el futur, no? De quina manera aquests aspectes més socials que afecten la realitat del dia a dia del museu formaran part també de com determinem una certa estratègia i pla d'acció cap al futur, no? Pensava, per exemple, en el The Hub, que té una biblioteca que és oberta a tothom, no? Al seu espai de la part més baixa de la institució, i aquest espai és obert a tothom. Per tant, la gent que no té llar va a aquests espais com va a les biblioteques, no? Llavors, crec que hi ha molt, no? Tenim molt que aprendre d'aquesta possibilitat d'un espai en el que tothom es pugui sentir a casa seva, en el que tothom pugui apropiar-se d'aquesta realitat, no? que diem institució. I al final, com deia la Mary Douglas, no? en How Institutions Work, que és un llibre que parla de com les institucions operen, no? Que al final les institucions som tots, no? Som tots i totes. Aleshores, de quina manera abordem aquesta qüestió de l'altre que ens presenta en la contemporaneïtat per ser, no, més radicals, per ser més, diguéssim, més oberts a aquestes realitats, de manera de com, quan el museu s'obre, no només en qüestió de representació política, sinó també en qüestió de representació
d'aquests drets públics, no? Que s'han de dirigir a tothom, no? Aquests que es consideren interpel·lats i aquests que no. Vale, tenim una darrera pregunta. Diu que si la no participació és un moviment que forma part del modern concepte. Bueno, la no participació va ser una, de, igual que la violència de la participació, la, el, diguéssim, la pesadilla de la participació, no? El malson de la participació, tenen a veure, no tan sols són moviments, sinó són respostes a la pressió que de vegades artistes senten o tenen del que se'ns obliga a fer. No? La pregunta d'abans ho deia molt, no? Les propostes de participació al final són molt dirigistes. Com es pot fer algo en el que tu sentis que pots controlar la teva agència, la teva narració? No? Una de les coses més espectaculars i els canvis més radicals de la història de l'art per molts de nosaltres i de la història del museu és quan a finals dels anys 90 o bé, comencen ja als anys 80, perquè quan es fa Magicians de la Terre, que és una presentació, no?, de l'altre encara com una mena d'artista màgic, no?, tots els que eren, que no eren occidentals es presentaven des d'una perspectiva molt antropològica o etnogràfica, però en aquell mateix any un artista que era part d'això, que era Rashid Arim, també va crear un altre model que va ser The Other Story, en un projecte que es va fer al Barbican, no? La Magicians de la Terre es va fer al Pompidou i al Barbican el mateix any, una mica després, es va fer un projecte liderat per Rashid Arim, que era un dels artistes de Magicians de la Terre, en el que convidava artistes que vivien a Londres, sobretot, a presentar la seva pròpia història. No? El que necessitem són plataformes per a aquests personatges absents, perquè tinguin la possibilitat de generar dintre dels seus projectes de la seva vida, espais per a la cultura, però una cultura que, de la que ells es sentin identificats. Allò que es diu la política de del reconeixement. Aquesta cultura ha de ser una cultura que és capaç no de crear una cultura nicho que és específica per a ells, sinó fer-les sentir que són part d'un tot en el que ells no s'han de diferenciar per aquests trets que tenen a veure amb la seva diversitat. Vale, tenim una altra pregunta que diu: què penses de la necessitat de poder gaudir dels recursos artístics fora de la capital? Com exportar més enllà de Barcelona totes aquestes iniciatives? Bueno, totalment. O sigui, crec que és superimportant i la Generalitat, sobretot en els últims anys que jo són els que he conegut, ha fet molta feina des del Departament de Cultures, però també del Departament de Biblioteques, o sigui, de Cultura en l'àrea de biblioteques, en l'àrea de teatres, es fa molt, no? Es fan projectes que poder es generen des d'institucions aquí i s'exporten arreu del territori. Una de les coses més importants, per exemple, que nosaltres fem al MACBA és ser part d'un sistema d'espais, un sistema públic d'espais d'arts visuals. I som l'espai capçalera d'aquest espai que inclueix altres 8 espais, com ara la Panera, el Mèdul, el Centre Fabra i Coats, l'Opati, se m'està oblidant algun, se m'ha anat del cel. Bueno, aquests centres són 8 importants. Si mireu sistema públic d'equipaments de visuals, poder, la JAR ens pot ajudar buscant el Real Decret, perquè es va constituir fa molt poc. I el que és important és que això suposa un projecte que, a més, genera possibilitats de portar l'obra, o sigui, el treball a altres 18 perdó, 11 més, 11 centres més, un total de 19 centres escampats per tot el territori. El que és interessant, per exemple, també són aspectes el que fem amb la nostra col·lecció. El MACBA té cada any quasi bé un milar de préstecs, entre els que continuen, molts són préstecs a centres de Catalunya, en les que podem, per exemple, també fer, no?, fer palesa aquesta relació amb el territori. Hi ha artistes, projectes com el Premi de Videocreació, que ara serà en la desena edició, propostes també d'internalització d'artistes que no només produeixen aquí, sinó que produeixen arreu de Catalunya. Aquests són formats que són fonamentals. I aquests sistemes públics es repeteixen per biblioteques, es repeteixen també per teatres, etc. O sigui que hi ha una formulació que jo us convido
a què veieu dintre del que és la web de la Generalitat, de com es fan tot això, aquestes, no? El Pla Integral de la Sal, per exemple, nosaltres formem part també, al igual que hi ha una xarxa de museus que lidera el MNAC, que també té, per exemple, aquesta visió. A més, us convido a tots que aneu a veure el Museu de Lleida, la Morera, el Museu Morera de Lleida, que acaba d'obrir no fa gaire temps i que és meravellós i que, a més, també mostra moltes d'aquestes coses que està parlant jo, no? De com es generen arts dintre del propi context, de com els artistes, no? Creen manifestos perquè no troben, diguéssim, opcions oficials, no? De moviments contraculturals que després són gestos institucionals prèvies a la formalització d'institucions, no? El MACBA mateix és un, té la condició de possibilitat de la seva pròpia emergència en un art i unes formes transversals d'art, no? La Ghost Divine i moltes altres que tenien a veure en llocs com el Raval, però també arreu de Barcelona, no? I que estaven també contaminades per aquestes altres formes de connexió amb el context territorial. Vale, doncs, si hi ha alguna altra consulta, seria el moment de que se l'adreceu a l'Elvira. Si no, doncs ho deixaríem aquí, si et sembla, estem ja sobre l'hora. Recordar-vos que, bueno, per aquí tens moltes felicitacions i aplaudiments, Elvira. Moltíssimes gràcies per aquesta exposició tan interessant. Moltes gràcies a totes i a tots també i també per la paciència amb els temes tècnics que hem tingut. Us hem posat en el xat l'enllaç a la nostra pàgina web on podeu recuperar les tres altres sessions d'aquest seminari, però també les quatre sessions de l'any passat, que sabeu que sempre hem tractat temàtiques diferents. I en uns dies tindreu tant en la pàgina de l'Escola d'Administració Pública com en la de la nostra Direcció General tant aquest vídeo que s'està gravant de la sessió com el material que ha compartit avui la formadora. I aprofito també per agrair especialment a l'Escola d'Administració Pública aquest treball conjunt i avui que ens ha donat molt suport tècnic. I Elvira, encantades d'haver gaudit dels teus coneixements. Moltíssimes gràcies i seguim en contacte. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i fins ara. Fins ara. Adéu.